Bueno, hola, què tal? Molt bones. Som Pinta, en carrer Barcelona 78 de Balaguer, la vostra botiga de pintures. Pep, som una nova manera de veure i viure la pintura. Eh? Sí, senyor. Que sí? Molt bé, bueno, anem per feina. Mira, Pep, una cosa. Digues. Bueno, benvingut. Gràcies. Avui us volem parlar de la Chalk Paint, aquesta pintura que s'ha posat de moda ja fa uns anys, que és encantadora, que té un ventall de possibilitats molt maques, ja que es pot pintar gairebé qualsevol cosa. No sé, objectes, joguines, guarniments, mobles, taules, escriptoris, qualsevol cosa a la que li voleu donar un encant especial. És màgica. Tu has fet servir alguna vegada una pintura d'aquestes, de Chalk Paint? Vaig pintar una vegada un armari quan va sortir aquesta pintura. Em va encantar, però no he fet res. Bueno, doncs a veure si fas més coses i les ensenyes. Tu que ets un artista. I tu? Tu també? Sí, jo també faig alguna cosa. Bé, anem allà. Cuenta, va. Bé, aquesta pintura, de fet, té unes propietats. Pues, senzillament és encantadora, és una pintura molt, molt, molt maca i que no sé, Pep, què ens podries explicar sobre això? Bueno, sobre la pintura de Chalk Paint, que era bastant cara al principi, que hi havia pots molt grans, molt cars i molt petits i encara més cars. I ara hem tingut una cosa, ja hem trobat una cosa barata, econòmica i que funciona molt bé. Però va, genial. Doncs sí, això és un avantatge gran. Sí, també us vull dir que en quant a tema de colors és increïble, perquè bueno, tenim uns quants colors fets, que són aquests que són els estàndard, però d'altra banda, també podem... Aquesta és una, és la carta de colors, si l'havia preparat pel... Despistat, és un despistat. Sí, home, també puc ser despistat, no? Una mica. A veure si seràs tu l'únic. No, home, no. Bueno, va. El tema és que podem fer qualsevol color de la carta amb aquest tipus de pintura i amb qualsevol mida. Exacte. I a part, si teniu alguna cosa a casa que vulgueu coordinar amb un objecte que voleu pintar, doncs podem imitar qualsevol color, fins i tot encara que no surti aquí la carta. Podem fer qualsevol color del món amb pintura Chalk Paint. Sí, senyor. A un preu increïble, amb mides petites perquè la cosa funcioni bé, i a part, que ja us dic, això us dona lloc fins i tot a tenir pues, una mica de combinació de colors, la podeu barrejar i crear colors nous. És infinit, no? Això. No? Bé, parlem ara del tema de la protecció. Quan fa falta protecció, Pep? A veure, fa falta protecció quan hem de pintar, per exemple, una taula en escriptori, alguna cosa que té trajín. Llavors, evidentment, la pintura per si sola no ho entén. Ara bé, digues el barris. Sí, ja ho entenc, ja. Vale. Bueno, posa't això, ja sabeu, i fem un resum, ja, Pep, vale? Sí. Primer, ai, pensava que entraria algú. Bé, bueno, sí, benvingut sempre. Tenim, 1, qualsevol mida. 2, qualsevol color del món. 3, la protecció, que és o el vernís o la cera. Val? Bueno, aquí, des de Pinta, moltes gràcies per fer-nos cas. Gràcies pel suport que estem tenint. Moltes gràcies. I què més? Està, no? Que fins aviat. Fins la pròxima. Gràcies. Adéu. Adéu. Mm-hmm.